Tres consells per afrontar el curs escolar. Primer, actitud positiva. La tentació al principi de curs és queixar-nos i moltes vegades tenim molts motius per fer-ho, però el millor que podem fer és intentar fer-nos amics de les assignatures i jugar la partida a l'atac, amb actitud d'escolta, preguntant el que faci falta i veient el goig també, el got mig ple. Segon, respecte. És un valor cada vegada més important. Respecte és comprendre tothom i mostrar empatia. Respecte és no fer bullying, no insultar ningú, no atacar ningú, sinó ajudar, cooperar i gaudir de tot allò bo. També s'ha de gaudir de l'aprenentatge. I tercer, constància. Cal començar forts el curs, perquè no se'ns tiri el temps a sobre i per dominar la situació. Per això cal descansar les hores, no abusar de les pantalles, tenir paciència amb les assignatures que no ens agraden i seguir sempre endavant. Ser constants vol dir intentar millorar cada dia, millorar-nos, no tirar la tovallola, rectificar si ens equivoquem i celebrar allò que fem bé. També saber demanar ajuda al professor i als companys i ajudar en allò que som forts nosaltres. Vinga, som-hi! Actitud positiva, respecte i constància. Endavant!